una cronología de 450 a 425 y te treu todas las fichas documentales de aquellos materiales, ¿no? O objectes del pintor tal de Atenas que están localizados en la península ibérica. Y veis, aquest centre es un centro de documentación, pero también es un centro de recerca en patrimonio arqueológico grec y también de difusión. Y de fet, la exposición que tenemos ahora en el Museo de Arqueología de Cataluña, aquí en Barcelona, el Bigrec va a surtir de un proyecto del nuestro centro que va a ser fet amb el Pol Carreras, que era, bueno, pues tendrá una vessant de difusión, ¿no? O sigui, estem també intentant que la gent entengui quin va ser el llegat grec a nivell cultural en la nostra societat, i vam pensar que estaria bé fer una exposició que parlés sobre com la nostra cultura del vi té les seves arrels en la cultura del vi d'època grega, no? I des de la direcció del Museu d'Arqueologia de Catalunya va semblar que era una idea molt bona, i bueno, fa dos anys van ja llançar el pla de treball perquè fos una realitat. L'exposició, com sabeu, es va inaugurar el dia 29 de setembre, estarà fins al dia 29 de gener, i hi ha tota una sèrie d'activitats vinculades amb aquesta exposició, que són aquestes xerrades que hem organitzat per veure diferents aspectes sobre la cultura del vi. Fa dues setmanes es va parlar de l'arqueobotànica de la vinya i del vi, és a dir, com a través de les recerques arqueològiques podem arribar a copsar com va ser aquesta presència del conreu de la vinya i de la producció de vi a través de les restes que han deixat la paleobotànica, que també veurem ara ràpidament. I avui tenim una conferència que parlarem sobre el vi, el consum del vi a casa, no? En l'àmbit domèstic. Després hi ha una conferència sobre el consum del vi a nivell social i després també dues conferències, una sobre la comercialització del vi a través de les troballes subaquàtiques i una última sobre el consum del vi no únicament en època grega i amb els grecs, sinó també en la cultura ibèrica, no? Fruit també dels contactes dels ibers amb els grecs, no? Jo faré una introducció perquè el pes de la conferència la farà en Pol Carreras, que és el documentalista del nostre centre, i també una persona que va fer un treball de màster sobre aquest tema, que era un projecte d'exposició que estava concentrat en l'Empordà, era el consum del vi, la presència del vi en Empòrion i la seva relació amb les produccions de vins de l'Empordà, però que al fer-lo aquí a Barcelona l'hem fet només test a tota Catalunya, no? I bé, dir-vos que la cultura del vi en època grega, bàsicament el que sabem és que, evidentment, les evidències de l'existència d'un conreu i d'una producció de vi ve per les troballes d'exemplars de lo que anomenem vitis vinífera, sàtiva o vinífera. Tenim exemplars de vi silvestre que estan documentats ja a la seva recol·lecció des de l'època del Neolític, però l'important és determinar quan les societats comencen a conreuar la vinya, i aquest conreu implica una producció de vi, no? Les dades més antigues que tenim documentades actualment sobre el conreu de la vinya són datacions molt llunyanes, del 6è mil·lenni abans de Crist, en la zona de l'actual Iraq, però en Grècia el que sí que sabem és que en època micènica i minoica el vi forma part ja d'una part indissoluble de la societat micènica i minoica. Després, en el que centrarem avui, en el que és la cultura purament grega, després dels segles oscurs, és a partir del segle VIII abans de Crist, quan tenim ja tota una sèrie de dades procedents de diverses fonts que ens parlen que el vi era un element totalment incorporat a la vida i a l'estructura social dels grecs, no? Com ho sabem? Ho sabem ja des de les primeres obres literàries d'Homer del segle VIII abans de Crist. En la Ilíada i l'Odissea el vi està formant part del protagonisme en tots els aspectes de la vida dels grecs. Per què? Perquè tenim exemples, al·lusions
de Homer constants a la utilización del vi. En todos los aspectos. El primer, como un aliment bàsic en la dieta alimenticia de la sociedad griega, formant part de la alimentación básica como puede ser el oli y el pa. El vi también está presente como un elemento importante en la economía, como un elemento productivo, en el cual las posesiones de viña y la producción de vi forman parte de la economía de las élites griegas, y también forma parte también de un elemento importante a nivel económico, que es el comercio. Homer ya habla concretamente de vins que tenían un gran prestigio, vins que se comercializaban y, por tanto, creaban una font de riqueza para la gente que gestionaba estas producciones, aquel comercio. También es importante a nivel social, el vi como un elemento de prestigio social que se manifiesta no únicamente en las manifestaciones domésticas, sino también en las manifestaciones colectivas. El vi forma parte de actas comunitarias de la sociedad griega. Y también tiene una importancia vital en la religión. El vi forma parte de rituales religiosos, como elementos de libaciones a los deus, como elementos de festas colectivas. Y, a mes también, en la Ilíada como la Odisea, el vi también está vinculado a el món funerari. En las ceremonias funerarias, el vi es un elemento sagrado que se fa servir para netejar las restas óseas de las cremaciones o para hacer libaciones al món dels morts. Y, evidentemente, también el vi está presente desde aquellos primeros elementos escritos como un elemento de tipus, diríamos, medicinal. El vi es un elemento también que tiene unas características medicinales, que cura, y a més también, evidentemente, el vi es un elemento que, por la seva condición alcohólica, es un elemento, una droga, ¿no?, que permite arribar a fases de éxtasis y de euforia, tan personal como colectiva, ¿no? La presencia de la Ilíada y la Odisea del vi es tan fuerte que Horaci, el escritor romano Horaci, en el siglo I a.C., escribe que Homero era considerado un ebriac, un borracho, por la cantidad de elogios que feia el vi en todas sus obras. ¿No? Y digo, gaudibus, argitur, vini, vinosus homerus, ¿no? Homero el borracho. Pero es verdad que en la Ilíada y en la Odisea tenim present aquel protagonismo del vi que quedará reflectit en la resta de la historia griega que arriba fins i tot a la época romana. Estas fuentes escritas son múltiples, no es únicamente a partir de las obras de Homer, sino que a partir de estas manifestaciones escritas tenemos evidencias del vi en Hesíodo, en Tucídides, en Platón, es decir, en historiadores, en dramaturgs como Aristófanes y Fisitot, en personas como Teofast, que van a hacer toda una serie de libros, que hoy dirían científicos, sobre las plantas, en las cuales también el vi tiene un protagonismo importante. A part d'això, com coneixem aquesta existència del vi en època grega? Pues la coneixem també per la cultura material que ens han arribat dels antics grecs. Els antics grecs van tenir tota una tipologia de vasos, que després veurem, que van ser concebuts per el consum del vi, i que ens han arribat principalment els vasos ceràmics, amb ceràmiques àtiques de figures roges o ceràmiques de figures negres, però que hem de pensar que aquests vasos i aquest homenatge que es feia servir pel consum del vi també estava fet en altres materials més nobles. Les élites aristocràtiques gregues feien servir uns vasos de bronze, com els que veieu en la diapositiva, alguns fins i tot banyats en or i altres exclusivament en or, i que el que fan les ceràmiques és imitar aquestes vaixelles metàl·liques en les seves tipologies i en les seves formes. Aquí veieu, per exemple, una cràtera de bronze revestida en or i la seva còpia, entre cometes, d'una cràtera en ceràmica del segle IV. O, per exemple, aquestes dues peces, exactament igual, no? Una hídria, que és el material que feien servir per contenir aigua per fer la barreja amb el vi, amb bronze, i una altra hídria amb ceràmiques, amb decoracions.
¿Por qué son importantes las cerámicas griegas per el consumo del vi? Porque a par de que tenía una tipología concreta que es parlan de cómo feien servía que vi per beure, tenim toda una serie de iconografías, de representaciones en aquestes cerámicas que es permitan arribar a tener una cantidad de información importantísima sobre la forma de consumir el vi y sobre los estris que feien servir per él, ¿no? Aquí tenemos dos ejemplos de cráteras que después explicará en Paul. Vuelvo a fijaros que si no haguessin trobat el material, doncs en las representaciones apareixen amb copas, amb quílix, ¿no? Per beure vi o amb esquifos, que también es permitirían tener una tipología concreta de estas producciones. Y amb això, los investigadores han pogut deduir els sistemes de producció del vi. ¿Por qué? Perquè amb aquestes iconografies s'ha pogut recuperar en ceràmiques del segle VI abans de Crist i del segle V tots els processos de la producció del vi. Des de les imatges aquestes que tenim de verema, imatges de transport al celler i de premsat del raïm, imatges de magasematge del vi i del transport comercial a través d'àmfores o imatges, veieu, de venda del vi amb les àmfores, amb les copes, que estan, hi ha un comerciant que està fent provar a un possible client el vi que vol vendre, no? I, evidentment, això també he confirmat per les troballes de les àmfores d'aquests elements ceràmics que es fan servir pel comerç del vi i que trobem a través de les troballes arqueològiques subaquàtiques o bé a través de les excavacions arqueològiques en jaciments. Per tant, malgrat que, com sempre dic, ni en l'exposició ni en la conferència d'avui veurem el protagonista de la conferència de l'exposició, que és el vi, perquè el vi no s'ha conservat, el vi que van produir els grecs no s'ha conservat perquè se lo van veure ells mateixos, no? I el que no van poder veure s'ha perdut durant el pas del temps per aquests naufragis en derelictes que no s'han conservat o perquè el que s'han arribat en les excavacions terrestres no ha perdurat fins ara, però sí que tenim tota una sèrie d'elements que es vinculen al coneixement de la seva producció i consum. I, per exemple, a través d'aquestes representacions iconogràfiques, investigadors han pogut fer tot un sistema de presentació de com eren els sistemes de conreu i de presentació de les vinyes. I també els arqueòlegs, a través de tècniques d'excavació, hem pogut recuperar elements paleobotànics de pinyols de raïms o de llavors que es permeten detectar aquesta presència del consum del vi, no? O, per exemple, la troballa en jaciments de podals i d'instruments agrícoles per el treball de la vinya, no? O hi ha coses més evidents encara, doncs la presència de cups en jaciments destinats a la fermentació del mosto o al trepitjat de la vinya, no? És a dir, que tenim tota una sèrie, malgrat que no tenim el vi, tenim tota una sèrie d'evidències escrites, iconogràfiques, arqueològiques, paleobotàniques, que ens permeten apropar-nos a aquest coneixement del vi. I per això, en l'actualitat, tenim un coneixement força precís de com era aquest element en la vida dels grecs. Què sabem? Sabem per les fonts que els grecs com nosaltres distinguien tres tipus de vi segons el seu color, el vi negre, el blanc i el rosat. Amb això no hem avançat, teníem exactament el mateix. Sabem també que els grecs classificaven el vi com ho fem nosaltres, el classificaven per les seves qualitats i característiques, l'antòsmia serà un vi negre, amb un aroma floral, l'autite serà un vi novell, el biblino serà un vi dolç, és a dir, tenia una definició segons les característiques dels vins. I també tenien unes denominacions d'origen com les que tenim ara. Hi havia tota una sèrie de productes de vins que procedien de llocs que tenien molt més prestigi que uns altres, malgrat que en les ciutats gregues, en el territori de Grècia i en les seves colònies es conreuava la vinya, també hi havia importacions d'altres vins que eren vins de prestigi i que competien amb els vins locals. En aquest cas, tenien a través de les fonts tota una sèrie d'os que eren molt preuades en l'antiguitat. El vi d'Ísmaros, que estava en la Tràcia, el de Lesbos, Quios, Tassos, Lemnos o Rodes. Per tant, amb això
exactament igual que en l'actualitat. Què sabem també? Sabem també que els grecs no bevien mai el vi en estat pur. El vi sempre estava barrejat amb aigua. Beure vi en estat pur era considerat de bàrbars i els grecs barrejaven sempre el vi amb l'aigua. I tenim informació sobre quines eren les proporcions adients per consumir aquest vi. La proporció ideal era de dues parts d'aigua per una part de vi. Per què? Perquè altres proporcions, com les que demostrem aquí, expliquen les fonts que el vi amb una proporció d'iguals, el 50% d'aigua de vi, era un vi que era molt fort i, en canvi, tres parts d'aigua i una de vi, el vi quedava aigualit. Això no vol dir que hi haguessin vins que eren molt forts i que fins i tot les fonts diuen que havien d'estar barrejats amb una vintena part d'aigua. O sigui, que hi ha uns vins realment superforts. I què sabem també d'aquest vi? El consum del vi, sabem que era un consum de vi que arribava a totes les classes socials de la societat grega. El vi formava part de la dieta diària. Sabem que els grecs, com nosaltres, feien tres àpats diaris i el vi formava part d'aquesta dieta diària, fins i tot en l'àpat de l'esmorzar. Moltes vegades les tortes de pa les sucaven en vi. Sabem que el vi era consumit per ciutadans lliures, sabem també que el vi era consumit pels camperols quan estaven fent les tasques de conreu als camps i tenim fonts que es diuen que en el descans prenien vi. Sabem també que el vi era consumit pels guerrers abans de les batalles, perquè com un element de força i també com un element per donar més valor als soldats en el combat. Sabem també que les dones, malgrat el paper que jugaven en la ciutat grega, també consumien vi, almenys les dones aristocràtiques, i que al llarg del temps era una cosa que no estava socialment ben vista, però les dones sabem que consumien també vi en l'àmbit domèstic. Els nens petits també consumien vi, segurament més barrejat amb aigua, i sobretot a partir dels 3 anys. A partir dels 3 anys els nens participaven en unes festes que eren les festes de Sant Estèries, en les quals s'iniciaven en el consum del vi, i era un element més de la dieta alimentícia per als components que tenia aquest element. I finalment sabem també que no hem d'oblidar-nos que la ciutat grega és una ciutat esclavista i que els esclaus també tenien accés al vi. Eren vins de pitjor qualitat, de mala qualitat, i fins i tot sabem que el vi que es destinava a aquests esclaus moltes vegades era la brisa del raïm, allò que quedava del premsat del vi diluït en aigua, ja que era un vi amb molt pot, amb un vi barrejat amb aigua, però que amb molt poc alcohol i evidentment no elaborat, però que també es donava als esclaus. I per tant, vull dir que el vi com a element en la vida quotidiana va estar sempre present i que va estar formant part de l'alimentació de totes les classes socials de la societat grega. I ara passem al tema del simposi. Sí. Bona tarda. Jo soc en Pol Carreras, soc documentalista del Centre Iberia Greca ja des de fa alguns anys. La meva part de l'exposició us parlaré del simposi. La conferència es diu El vi a l'àmbit privat i de tots els aspectes del consum de vi a l'àmbit privat a l'antiga Grècia, potser el més representatiu, el més estudiat i potser també el que ens pot explicar més coses de la societat grega és el simposi. El simposi té una mena de sinònim que és banquet, però no és exactament el mateix, perquè un banquet podia haver-hi també, podia ser un acte també de menjar i també de beure, però el simposi és exclusivament de beure i a més de beure vi. La definició aquesta que us poso aquí ho defineixo com una reunió privada d'homes, perquè els participants només podien ser homes, que se celebrava després de l'equivalent al sopar dels grecs, el deimnon, i com he dit, el vi hi tenia un paper central.
Les característiques d'aquest simposi, doncs com ja he dit, que tenia caràcter privat, se celebrava dintre de la casa grega, que ells en deien oikos, i dins de la casa grega, en un espai exclusivament destinat a aquest fi, que se'n deia Andron, que com el seu nom indica era un espai reservat a la masculinitat. I estava en un racó de la casa, en un àmbit bastant arraconat i amb molta privadesa. Era també un fenomen, el simposi, propi de les elites de la ciutat grega, de la polis. No tots els ciutadans es podien permetre el luxe de tenir un espai dedicat a aquest fi, ni tampoc el temps lliure necessari per dedicar-se a aquest tipus d'activitats. No tots els ciutadans lliures, ja no diem els esclaus o els metecs, etc. Era present a tot el món grec, no només a les metròpolis de Grècia, sinó també a les colònies, a la Magna Grècia i fins i tot aquí al Mediterrani Occidental, aquí a Empúries, tenim constància de que aquest costum va arribar i segurament va arrelar, com veurem més endavant. La història del simposi, doncs, com quasi tota la història grega, comença amb Homer, que és el gran referent, i tot i que en Homer, a la Ilíada i a l'Odissea, no podem parlar de simposi exactament, els herois grecs, Aquiles, Agamemnon, celebraven festins, banquets, però normalment sempre el vi, el beure, anava acompanyat amb el menjar, anaven de bracet. Per tant, podem dir que era com un precedent del simposi, però no acabava de ser exactament un simposi. A l'Odissea també en tenim altres exemples, com el festí dels feacis. Aquesta vegada sí que hi ha un espai només on es bevia vi després del festí, però tampoc acaba de ser un simposi. Serà després, a l'època arcaica i sobretot a la clàssica, que el simposi s'expandeix i arriba a la seva forma doncs, habitual. I té una duració fins a, inclús a, durant la dominació romana, o sigui, pràcticament fins a finals de l'antiguitat, en llocs on la cultura grega se seguia mantenint, en llocs, en ciutats, on la cultura grega es mantenia. Quan parlem de simposi també parlem de ritual, perquè no era una simple trobada informal de persones. En el simposi hi havia unes normes estrictes imposades per un dels que hi participava i a més, abans del simposi es realitzaven libacions, sacrificis de l'expressió d'un líquid, en honor als déus, en honor sobretot a Zeus i a Dionís. I també es cantava un cant que es deia el cant del Peà en honor a Apolo, que era el déu de la música, que com sabeu és el déu de la música, que també estava molt vinculat en el simposi, perquè com veurem, una de les activitats més pròpies del simposi era la poesia, la música, etc. Per què es feien aquestes trobades? Doncs bé, la més clara era el tema de la cohesió social entre les elites, no? Allò d'anar-se a veure uns a casa als altres, allò que encara avui en dia les elites segueixen fent i les no tan elites també ho fan, doncs els grecs també ho feien. I a alt nivell d'aquestes doncs, trobades se n'hi deien simposis. Però també tenia una altra vessant, a part de poder discutir de política o de filosofia o d'amor com a Plató en el seu convit, doncs també es podia ser simplement una trobada per l'oci i el divertiment, en què hi podia haver de tot, de música, dansa, ball i fins i tot sexe. L'última frase aquesta que us posi d'Èsquil és per donar importància al fet que el vi tenia un paper central, és a dir, el vi conduïa el simposi, segons, tal com ha dit el doctor Xavier Quilué, segons com el bevien, quina era la mescla entre aigua i vi, etc, etc, els podia produir uns efectes o uns altres en els participants del simposi. Ells buscaven sempre un estat de lucidesa òptim, però és clar, si et passaves amb el vi ja se sap què passa quan et passes. O si també quedaves curt, doncs no arribaves en aquest estat que les idees et sortien, que et podies sociabilitzar de millor manera i potser costava més. Bueno, seguim. Els participants, ja n'hem parlat una mica, eren homes, els participants com a tals s'anomenaven simposiastes, però clar, llavors hi havia tota una sèrie d'esclaus i etairai, les etairai eren com cortesanes i també prostitutes, que bueno, tant els esclaus com elles servien el vi, també a vegades aperitius, podien tocar instruments, música i, bueno, i les prostitutes doncs, també sexe.
Aquí tenim una imatge de dos personatges, a veure si agafo el cursor, es veu el cursor, eh? Bueno, veieu el personatge del mig de la femenina, és una d'aquestes cortesanes que està tocant una flauta i els altres dos personatges aquí reclinats gaudint del simposi. La societat grega era una societat bastant masclista. Com... Ja, a mesura que vagi avançant el meu discurs, no cal que ho digui perquè queda palès només amb el meu discurs, que ho era. Era una societat on els homes tenien la major part del poder. L'espai on es realitzava el simposi era dins, com he dit abans, dins de la casa grega, i aquesta és bueno, una distribució normal d'una casa grega. No totes les cases gregues eren iguals, però aquesta és una casa tipus. Una entrada principal que s'entrava en un vestíbul i en un pòrtic, amb columnes, etc. I com veiem, la sala aquesta que us parlava, l'Andron, es troba doncs, no directament... amb una obertura no directa cap a l'exterior. Havies abans de passar pel vestíbul, després per una altra saleta i finalment a l'Andron. Al pis superior de la casa normalment hi havia la part del gineceu, que era la part on estaven recluïdes les dones. Aquesta és una casa molt similar, és un model de casa que s'ha trobat, no només se n'ha trobat un, sinó que se n'han trobat diverses cases molt similars a Olint, una ciutat a prop de la península de la Calcídica, i aquesta és del segle IV abans de Crist. D'aquest tipus de casa, com la que hem vist ara, se n'hi deia les cases de pastes, perquè tenien aquest pòrtic a la part central de la casa que distribuïa tot l'espai. De l'Andron a l'època clàssica, de la sala aquesta que hem parlat on se celebrava el simposi. Quina forma tenia? Normalment quadrangular, a vegades rectangular, unes proporcions normalment de 4x4 metres fins a 6x6 metres, més o menys, no havia de ser exactament així, podia ser també rectangular, i normalment al centre anava decorada, com veieu, amb mosaics, sobretot a partir del segle V, IV abans de Crist, amb mosaics que sovint, igual que la ceràmica, la iconografia d'aquests mosaics estava vinculada, relacionada amb els temes que es parlaven en el simposi, durant el simposi. I aquest és un tipus de mosaic concret que, com veieu, estava composat de restes del que menjaven i el que bevien durant aquestes festes. I era un mosaic que es va posar molt de moda a la part oriental del Mediterrani, a les terres de l'est, i s'anomenava Acerotos Oikos. O sigui, es va posar de moda durant l'època hel·lenística, entre l'època d'Alexandre el Gran i la dominació romana. A Empúries, com us havia comentat abans, també tenim un testimoni d'una sala on es realitzaven aquest tipus de trobades, i ho sabem pràcticament amb tota seguretat que es feia aquest tipus de trobades aquí. I a més és una sala que no és de la mateixa època que aquestes que hem vist ara, sinó que és més moderna, és del segle II abans de Crist. Per tant, això ja corrobora allò que he dit abans de la durada, de la llargada d'aquest fenomen del simposi al llarg de la història dels antics grecs. No? Com veiem, aquesta no era exactament rectangular, això es deu pel tema de la distribució de carrers de la Neàpolis d'Empúries, que aquí la teniu, aquesta banda. Aquí aquest punt vermell és la situació d'aquesta sala. Al centre de la sala hi havia un mosaic fet amb opus tessellatum, i on hi havia una paraula feta amb el mosaic, que la tenim aquí dalt, transcrita, que era edicoitos. Edicoitos, la veritat és que encara no hi ha del tot quòrum de com s'ha de traduir, però vindria a ser una cosa així com dolç plaer, o dolç bon recostar-se, dolç bon reclinar-se, alguna cosa així. I era com una invitació a passar i a gaudir de l'estona aquesta del simposi. El mobiliari, un parell de pinzellades ràpides, perquè és senzill. El llit, que en grec era cliné, plural clinai, era aquest que tenim aquí. El trobem ja a la ceràmica, en escenes de la ceràmica grega, ja des de l'època arcaica. Abans inclús el trobem, però es feia servir com a fèretre per transportar els morts. Sembla que després li van donar un ús completament diferent, com veiem. El van aixecar d'una banda i així et podies reclinar, d'aquí ve la paraula, no? Reclina, per estar més còmodament en el simposi. De la taula se n'hi deia trapesa de tres potes, i aquí veiem aquest senyor que està aquí reclinat en el cliner sobre un coixí, i
tenim també a sota la taula aquesta que us dic, la trapesa, l'única com que ells no pintaven en perspectiva, aquí no veiem que tingui més de dues potes, però sabem que és aquesta taula per altres exemples que tenim. Els vasos i els recipients. Ara començarem a parlar de tots els vasos i els recipients que utilitzaven els antics grecs durant el simposi per consumir aquest vi. Bueno, per consumir, per servir-lo, per guardar-lo, etc, etc. Ara ho veurem. N'hi havia una grandíssima varietat. Aquí tenim un quadre de tota aquesta varietat. Aquí també hi ha vasos que no servien exclusivament per beure vi, sinó també tenien altres utilitats. I aquí, en aquesta figura que veieu aquí a l'altra banda, aquest noi jove està intentant agafar vi amb una gerra, com veieu, d'un gran vas ceràmic que s'anomena cràter. Aquí a l'altra banda en veiem tres tipus representats, i d'aquesta gerra buidarà el vi a la copa per beure-se'l. Són els tres elements bàsics que s'utilitzava a la vaixella del simposi. Aquests tres, el cràter, la gerra o enoque i la copa o quílix. Ara els veurem un per un. Els vasos per presentar l'aigua i el vi. El primer de tots, el que veiem aquí, no sé si vosaltres... Ah, per mi és el de la banda dreta, aquest. És l'hídria, que era la que contenia l'aigua. Anaven decorades perquè no és que barregessin l'aigua i el vi en un lloc amagat, etc, etc. Evidentment, si tenien aquesta vaixella de luxe, era per ensenyar-la. Bueno. I per això anaven tan ben decorades, i no només les de ceràmica, sinó també les de bronze o d'or, de les quals ha parlat en Xavier. Aquesta, doncs, l'aigua. La següent, la pèlica, servia per presentar o per guardar vi, igual que les dues següents. Que la següent es deia Stamnos, i l'última és una àmfora. Tenim la imatge de l'àmfora, la típica àmfora de ceràmica sense pintar, amb el peu que no es podia aguantar dreta, no? Que caia de cantó. Aquesta és l'àmfora que es diu l'àmfora de transport, però els grecs tenien una àmfora de vaixella fina, decorada, que servia només per presentar el vi en el simposi o a altres actes públics, com aquesta que veiem aquí, ricament decorada. Els cràters, dels cràters també n'hi havia diverses tipologies que es distingeixen també segons la forma. La primera, amb una d'aquestes nansetes tan petites a la part superior, la de campana, perquè si la gireu de cap per avall, com una campana. La següent, la de columnes. L'altra, la de calze, i per últim, l'acabada amb aquestes volutes, doncs, de volutes. Aquest era un recipient central en el simposi, servia per barrejar l'aigua i el vi. Inclús en alguns autors la utilitzen com a metàfora del propi simposi, no? Per exemple, un diu que al voltant del cràter la veu surt més forta i més alegre. Doncs el que vol dir? Doncs que vol dir que en el simposi, gràcies als efectes del vi, t'és més fàcil cantar, igual que sota la dutxa, o de nit quan surts amb els amics i al cap d'una estona doncs, t'és més fàcil, no? Doncs ells igual. Els utensilis per servir el vi, doncs la típica gerra, que n'hi havia infinitat de tipologies, aquí només n'he posat una perquè evidentment no vull avorrir amb tipologies, i l'altre objecte, que és de bronze, és un quiathos o cullerot. Igual, el mateix, servia per servir el vi del cràter a la copa. I finalment, les copes. Les copes, aquí he posat algunes de les tipologies principals. La primera, el quílix, que era la que normalment sempre anava més ricament decorada i la més vinculada amb el simposi. La següent és el cànter. El cànter estava molt vinculada amb Dionís, el déu del vi. També estava molt relacionada amb el vi pur. Això no vol dir que sempre s'utilitzés per beure vi pur, perquè el vi pur estava molt mal vist a la societat grega. Però l'únic que podia beure vi pur sense tenir por d'emborratxar-se, aquest era Dionís, era el déu del vi. I per tant es relaciona el cànter amb aquesta divinitat. La següent és una copa, però sense peu. I l'última és una sif, que us el poso perquè és de les copes que es troben més a tots els jaciments, i sobretot també els d'aquí, quan trobem ceràmica grega, la que té més presència de copes per beure vi és la sif, tant a Empúries com a jaciments de polvats ibers on s'ha trobat ceràmica grega. I finalment,
Hi havia moltes tipologies de vasos i copes per veure, i aquí en tenim una doncs, bastant estrafolària, no? Bastant extravagant. Hi havia moltes que tenien, bueno, que acabaven en cap d'animal, i aquesta és una d'aquestes. A més de que com veieu la forma ja és art en si mateixa, aquest boc o carnet, a la part superior hi ha la representació d'un simposi. A més de tenir la forma d'un animal, a sobre doncs, té aquesta representació, si veieu un home ajagut, una lira, etc. La distribució, ja n'hem parlat una mica, només un parell de pinzellades, dir-vos que els participants del simposi estaven asseguts, ajaguts de dos en dos en el clinai, en un clinai que hi havia dos persones, com veiem aquí, home i dona, no? Asseguts a cadascun, tot al voltant de la part central, i així sempre es podien mirar els uns als altres i parlar directament mirant-se els ulls. Tenien sempre visió directa. A l'època d'Homer, per exemple, els festins, la gent s'asseia més en funció del prestigi, però ja en època més clàssica, doncs, tenien dins del simposi, les normes de la polis se subvertien, era com un ordre diferent, era un ordre diferent el que hi havia a la polis. Allà dins hi havia unes normes diferents i podies fer coses diferents. I per tant, els ordres la jerarquia normal de la polis doncs, canviava i quasi tothom es posava al mateix nivell. No estic parlant dels esclaus, evidentment, dic dels participants masculins del simposi. Passem a les escenes de la ceràmica de figures negres i roges d'aquella època, que són riquíssimes i supervariades. Evidentment no les podem explicar totes, ni molt menys, explicaré un parell que són de les més representatives quan es parla del vi a l'antiguitat grega i dins del simposi. Les mitològiques, com les que veiem aquí, doncs molt importants i molt representades. Per què? Perquè durant el simposi s'explicaven contes mitològics, s'explicava mitologia com a relat, no? La guerra de Troia, que està representada en aquest Estamnos, encara que aquí no es vegi gaire bé, però és la mort d'Hèctor per part d'Aquiles, era una de les històries més explicades. O bé una altra història, que en aquest cas mitològica, que també estava molt relacionada amb el vi, era la batalla entre els centaures i el poble dels Làpites. En un casament, aquests dos pobles estaven emparentats i en un casament del fill del rei dels Làpites, els centaures hi van anar i com que eren uns éssers que no es podien estar i bevien el vi pur i no es podien estar i s'emborratxaven de seguida, doncs es van emborratxar i van començar a matar-se els uns als altres i va començar una batalla campal que va acabar al cap de bastant i la van acabar guanyant els Làpites gràcies a l'ajuda d'alguns herois. I també de caire mitològic, les escenes de caràcter dionisíac relacionades amb Dionís, déu del vi, aquí el teniu. Aquí al centre, amb un corn per beure. El corn també és símbol del vi pur. Dionís era l'únic que podia beure el vi pur sense por, com he dit. Al seu voltant, les mènades, dones imbuïdes de la bogeria i l'èxtasi dionisíac. El vi, la presència de Dionís les tornava boges i les feia ballar desenfrenadament. I finalment, els sàtirs. Els sàtirs eren també personatges imbuïts de desig sexual, de lascívia, també personatges que signifiquen el poder embriagador del vi i són els eterns perseguidors de les mènades. Aquí tenim un detall de la típica escena d'enfrontament entre una mènada i un sàtir que sempre els estaven molestant a la ceràmica. Com veiem, sempre els sàtirs despullats i les mènades, la dona sempre recatada, vestida, i en canvi el cos de l'home era l'important a l'antiga Grècia, per això sempre els dibuixen nus i en canvi les dones vestides. I les pròpies escenes de simposi, pròpiament dites, també són molt típiques a la ceràmica de l'època. Per què? Era com un reflex d'ells mateixos. Ah, mira, aquests també estan igual que nosaltres, aquí ajaguts, bevent, i ens mirem com si haguéssim en el mirall. Ens estem mirant en el mirall nosaltres mateixos, com estem bevent, com ens ho estem passant bé. Finalment, dir-vos que n'hi havia moltes d'altres, i no totes eren d'aquest art tan refinat que heu vist en alguna d'aquestes peces, n'hi havia que eren molt més esquemàtiques, com aquesta que veieu aquí, que si us hi aconseguiu fixar una mica, és un home que davant té un disc, pràcticament, ara no em surt el cursor, el disc vindria a ser això, i aquí a l'altra banda hi ha un altar. I això se suposa que, bueno,
és una escena de palestra o de gimnàs, molt esquemàtica, super esquemàtica. A sota tenim una copa que es diu una copa d'ulls, amb la Gorgona al mig. La Gorgona era un ésser mitològic, de fet eren tres germanes, la més famosa de les quals era Medusa, aquella dels cabells amb serps, que petrificava, no? Que si la miraves et petrificava. No? I en aquest cas, en les copes i en els vasos que servien per beure, era com per allunyar els mals esperits. Era com un símbol apotropaic, d'allunyar els mals esperits. Bueno, i ara ja passem, no sé si porto bé, m'estic passant de temps, vaig bé? Sí. Vale. Doncs ara ja passem als jocs i activitats que tenien lloc dins del simposi. Una, espera't si puc tirar enrere amb això un moment, perquè una, la primera que us volia explicar és, si us hi fixeu al medalló central d'aquesta, que hi ha una gorgona també dibuixada, traient la llengua, doncs un dels jocs més comuns durant el simposi era el propi joc amb les copes que servien per beure. Per exemple, tu compraves una copa, no, que sortia una gorgona al centre de la copa, però és clar, tu quan, si algú altre tenia la copa plena de vi, no veia què hi havia en el medalló central. Fins que no buidava la copa del tot, no sabia què es trobaria en el medalló central. Mira, tant et podies trobar aquest senyor amb aquest disc, com aquesta gorgona, però n'hi ha d'altres que, com veureu, com aquestes d'aquí, que són bastant més divertides, perquè també són medallons centrals, això, de la copa. Clar, tu deies, al final trobaves això. Ah, mira, no sabem exactament com podien reaccionar. No sabem si era una cosa sèria el que veien o si era motiu de burla o de riure. Això no. Són coses que no ho podrem saber mai. Poder depenir del context o depenir de la persona, no ho sabem. No? Uns altres dels jocs que més comuns en el simposi eren els equilibris, els jocs d'equilibris. Aquí en tenim un dels que surt més a la ceràmica, que és, això és un odre de vi, de pell d'animal, plena de vi, i la feien servir com per jugar a l'equilibri, sense mans, a vegades com aquest sàtir intentant aguantar un càntar de mala manera mentre està fent equilibri sobre la pell de l'animal. Els sàtirs normalment són els que fan més bogeries. De fet, és com una metàfora de... No sóc jo, és un altre que ho està fent, no estic fent una bogeria. I aquest altre era el sàtir, era la representació, la ceràmica és el sàtir. No? Aquí en tenim un altre, itifàlic, amb el falus, intentant fer equilibris, fent rodar una àmfora. No? Està així com intentant fer rodar una àmfora a veure si s'aguanta. I finalment aquest personatge d'aquí baix, que això ja és com rizar el rizo, no? Assegut sobre un coixí, sense mans i peus, intentant aguantar la copa només amb la boca. No? Se les empescaven totes, bueno, com nosaltres també les festes actuals, no? Que també ens les intentem empescar totes. No? Però un dels jocs més... Sempre hi ha un joc que és el joc rei, doncs en aquest cas el joc rei del simposi era el cotabós. El cotabós consistia en llançar el que et quedava de la copa, si et quedava una mica de depòsit de vi, llançar-lo en un objectiu. Aquest objectiu podia ser, com veiem en aquesta imatge d'aquí, no sé si ho podreu apreciar, però és un pal, un màstil, i a sobre té com un platet. Doncs tu havies de llançar el que et quedava de la copa cap al platet, i si tocaves el platet o el feies caure, doncs aconseguies el teu objectiu. Normalment el llançament es dedicava a l'enamorat. I com ho sabem això? Doncs perquè a la pròpia ceràmica hi ha grafits que ens posen un nom grec més la paraula kalos, que vol dir bonic, i ens diu, jo què sé, a tu, bonic, i li dedica el llançament en aquesta persona. Tenim temps de veure el vídeo? Com ho veus? Sí, som sí? A menys 10, faltant de minuts. Doncs vinga, va. Ara us passaré res, és mig minut, si s'obre. S'obrirà o no? Va baix, no? A veure... No ho tenies a baix, no? No, perquè em sembla que l'han tancat sense voler. Ui, no. Bueno, és igual. Us volia ensenyar, bueno, si no... A veure, ho tanco per aquí. Si no podeu veure, com que el YouTube ara el tenim tots, doncs ja podeu mirar vosaltres mateixos a casa si us fa gràcia, que bueno, hi ha gent d'universitats que intenta recrear exactament doncs, com era aquest joc i fan recreacions de si realment era possible tombar el platet amb una mica de vi, etcètera, etcètera. Bueno, fan experiments i estan penjats al YouTube. Si busques Cotabos? Sí, si busques Cotabos ho trobaràs, segur. I a més no n'hi ha un, n'hi ha diverses universitats, ui, ja saps que ara el món ja és molt gros i està tot fet. Bueno, doncs seguim.
Una altra de les activitats més importants del simposi, jo crec que no menys que les que hem dit fins ara, eren la música i la poesia, no? Hem dit que s'explicaven mites, i evidentment també s'explicaven mites en forma de poesia lírica o èpica durant el simposi. Un dels tipus de poesia que més de moda en els simposis era la... A veure si la trobo per aquí... Això, la poesia que coneixem com a elegia, que normalment anava acompanyada amb el so de la doble flauta. La doble flauta és aquella flauta que hem vist que abans tocava aquella cortesana, i mentre un cantava, l'altre anava tocant la doble flauta. Un altre dels instruments més utilitzats era la lira. Aquí veiem en dos de les imatges d'aquesta diapositiva, veiem aquest home tocant una lira mentre el gos intenta repescar alguna cosa que hagi caigut pel terra, que s'hagin deixat, que no s'hagin menjat. El gos també hi apareix a bastantes imatges. I aquí baix en tenim un altre, però en aquest cas no només està tocant la lira, sinó, no sé si us hi fixeu, sí, perquè deu ser bastant gros, que surten com unes lletres gregues de la seva boca, no? Això és com... intenta representar com si ell estigués cantant, no? Ell està tocant la lira i cantant, i realment, en aquí, a veure que ho tinc per aquí, el que canta... Ah, sí, ell en aquesta imatge canta, pateixo d'enyorança, pateix d'enyorança per qui? Pel seu estimat. Moltes d'aquestes cançons eren cançons d'amor en honor a l'estimat. L'estimat vull dir, sí, amor homosexual, el que passa és que d'imatges d'amor homosexual en aquest tipus d'escenes no n'hi havia gaires, eren més escenes de gimnàs, que era on tenia lloc més les escenes d'homosexualitat, entren normalment homes madurs i adolescents. Com sabem, personatges famosos de l'antiga Grècia com Sòcrates, doncs, el defensaven i per ells era l'amor més pur. Després... Bueno, aquí tenim un altre instrument, que són el cròtalos, que eren com una mena de castanyoles. En definitiva, hi havia moltes expressions tant de música, com de poesia, com de dansa. La següent activitat és que el simposi no acabava amb el simposi. És a dir, bueno, a vegades sí, però moltes vegades podia continuar després en una processó festiva pels carrers de la ciutat. Aquí tenim un cràter que està exposat a l'exposició, no sé si heu anat a veure-la ja, si no, quan hi aneu us hi fixeu. A mi m'agrada molt aquest cràter perquè aquí no es veu, perquè hi ha com una mica de reflex en la fotografia, tot i que la fotografia és bastant bona, però l'expressió d'aquest personatge, que es veu clarament que ja ve del simposi, que això ja és després del simposi, que realment doncs, ja està sota els efectes del vi, no? I en aquestes processons festives que veiem aquí, que veiem una sèrie de personatges també traginant amb copes, que seguien bevent, seguien cantant o tocant instruments com aquesta flauta, a vegades ja acabava amb la processó festiva i tothom s'anava a casa seva, però és que a vegades fins i tot acabava anant en una altra sala de simposi i reprenien el simposi encara una estona més, vull dir que va, clar, això també depenia de l'estil de persona que eres, no? No ens hem de quedar que tots els simposis eren d'una manera o d'una altra, n'hi havia de molt estil. O sigui, sí que hi podia haver una sèrie de persones assegudes, prenent vi amb moderació i parlant de temes molt seriosos i molt profuns, i alhora tenim aquesta altra vessant festiva i lúdica, no? Això és el que volia reflectir aquí al final de la intervenció. Una mica aquestes dues vessants del simposi i, bueno, retornant al que he dit al principi, que ens ha semblat oportú explicar el simposi perquè a través del simposi pots entendre molts dels angles de la societat grega. No? És una mica com un mirall de la societat grega i, a més, les imatges de la ceràmica també són un mirall de tot el que es feia al simposi i a través d'aquestes imatges podem conèixer no només els aspectes del simposi, sinó tot una mica de la societat grega. Sí que és veritat que molt el món de les elites, sí, era una minoria els que practicaven
el simposi, però no deixa de ser interessant perquè, sobretot per la quantitat d'informació que tenim, per la quantitat de testimonis que tenim a la literatura, com ha dit en Xavier, etc, etc. El podem conèixer amb molta profunditat i això precisament en l'anàlisi també hi dona la mateixa profunditat, no? I per últim destacar doncs, aquestes dues vessants, no? De fet són els dos déus patrons entre cometes del simposi, Apolo, déu de la música, la poesia, etc, i Dionís, déu del vi, de la naturalesa, dels instints, perquè són les dues vessants de la vida normal, i dins del simposi també són les dues vessants que podia adquirir aquesta reunió si anava per un camí o per un altre. Entre els investigadors, doncs no hi ha un acord total en com s'han d'interpretar les imatges, no? Per exemple, jo aquí us proposo aquesta imatge, que també és d'un medalló central. La imatge és clara, no? D'un nen o adolescent aguantant el cap d'un home vell que, com veiem, deu haver begut massa, perquè no crec que sigui una altra cosa, i està vomitant dins d'una palangana, no? Clar, hi ha alguns investigadors que et podrien dir que això és un avís de quan tu t'acabes la copa i veus això, i és un avís com, ep, cuidado, que si veus massa et pot passar això. O també hi ha l'altra vessant que podria ser, potser veuen això i es posen a riure, saps? Bé de saber, no ho podem acabar de saber del tot. Bueno, hi ha altres que diuen que com hi ha moltes representacions, és perquè estaves des del simposi, vomitaves i podies continuar veient, no? Hi ha una forma d'allargar el consum del vi sí. I de continuar, no? Dir, ostres, ja m'he passat, no? Però ja n'és tot i n'hi ha moltes i sempre és el mateix, eh? Un esclau que està ajudant a vomitar a una persona, a un simposiasta, sí. No? I, sí, bueno, sí, sí. Interpretacions, sí, és el que parlava. El problema és el que hem dit abans, no? Dir, estem parlant de coses que realment no tenim, no? El mateix vi que ho he dit abans, no? Però és que tenim, l'arqueologia no pot documentar altres coses que són més importants que la cultura material que s'ha arribat, no? O sigui, no sabem tampoc quin tipus de música era, quines lletres cantaven quan estaven en les fases de simposi, malgrat que tinguem algunes expressions, no sabem tampoc quins eren els pensaments reals de la gent que hi era, i la lectura de les imatges iconogràfiques doncs també són susceptibles de les escoles d'investigació o de les persones que interpreten aquestes sí. imatges. No? I per tant, bueno, si tenim coneixement limitat, no? Per exemple, els olors del vi, tampoc ho sabem, els sabors d'aquests vins, tampoc ho sabem, perquè ells diuen era un vi dolç, però no sabem que exactament quin tipus de dolç era. No? Sabem que tenien vins dolcíssims, perquè ells mateixos deixaven pacificar el raïm per tindre més sucre, no? Però després aquest vi dolç, entre cometes, alguns els barrejaven amb aigua salada, que igual era per contrastar el sabor tan dolç que tenien, no? O lo barrejaven amb espècies. Vull dir que tenim tota una sèrie d'elements que eren realment els vius, que l'arqueologia no els trobarà mai i que les fonts escrites tampoc es donen aquesta informació perquè ja pressuposen, o sigui, Homero ja pressuposa que tothom sabia el que era un vi de la Tràcia. O sigui, sí. No t'està explicant el vi de la Tràcia que... No, ja ell ja diu, pues le van regalar aquest vi d'Ísmaros que era boníssim. Està dient això, però no tenim els elements per saber realment quin tipus de vi i de quin tipus d'uves estaven fent aquests vins. No? I, bueno, jo crec, però el que nosaltres hem volgut explicar és això, que el coneixement que tenim de la cultura del vi en època grega és molt semblant al que nosaltres tenim en l'actualitat i que fem en l'actualitat i que bueno, tenim fons d'investigació i documentació que ens permeten apropar-nos, malgrat que el que és més important, que és el pensament de les persones, no el tenim i tampoc tenim l'element clau, que és el mateix vi. No? Però que això és una cosa que hem de tindre clar. Nosaltres quan anem al Museu d'Arqueologia estem veient coses que ells no les donaven valor, però nosaltres sí que les donem valor. Les àmfores per al transport de vi, ells no les donaven cap valor. Quan arribava el vi, aquestes àmfores normalment les llançaven o les reutilitzaven per fer altres coses, no? Nosaltres, en canvi, les tenim ahí una vitrina assegurada per no sé quants milers d'euros. Bueno, què diuen, no? Això no li donava cap valor, perquè l'important era el que anava dins, no el contenidor
que s'ha arribat a nosaltres, no? Però bueno, és una forma d'apropar-nos amb això, no? O sigui, gràcies a aquestes àmfores coneixem el que us deia, que hi havia uns vins locals, perquè tenim documentació que s'estaven produint vi aquí en la península Ibèrica des de finals del segle VII i inicis del segle VI, a molts jaciments, però que en canvi aquest vi local no tenia la importància que el vi importat que arribava de Grècia. No? Per què? Perquè gràcies a aquestes àmfores de Quios, de Marsàlia, de Lesbos, sabem que a part de les produccions locals hi ha unes produccions de vi que arribaven aquí i que suposem que tindrien un valor molt més gran que el propi. No? I bueno, és apropar-nos una mica a aquesta societat. Sí. No? Sí, sí, sí. I després hi ha moltes coses que les fonts tampoc te diuen informació, però les fonts són les fonts. Vull dir, els esclaus. Clar, doncs jo dubto molt que de tots els esclaus estiguessin veient aquest vi aigualit de la brisa que quedava, no? Perquè l'esclau que estava servint el vi bo en el simposi, pues segur que bevia vi d'aquest, claríssim. No? Segur, o les cortesanes. Servia ja i bevia d'aquest vi, no? Sí. I les dones igual, les dones, sabeu? Les dones, sí. Les dones, com ha dit en Pol, pues en Grècia estaven considerades bueno, unes menors d'edat sempre, no? I estava mal vist que les dones beguessin vi perquè consideraven que les dones no tenien per què beure vi, però les dones bevien vi. I en l'Odissea, per exemple, en l'escena de Nausica, que va a la platja i es troba amb Ulisses nàufrag, no? Entre les coses que portava ella per menjar quan estava en rentant roba, era un odre amb vi. Vull dir que, per tant, aquesta Nausica portava aliments i portava vi per beure, no? I per tant, bueno, també les fonts es donen informació de la que volen, no? Però bueno, a poc a poc, cada vegada tenim més coneixement, no d'aquest tema, sinó de molts altres. Bueno, no? Però pel que fa al vi al simposi, la visió imperant a les fonts escrites sembla una mica que sigui la políticament correcta de l'època, no? Sí, sí, sí. Però que en realitat després quan analitzes altres coses te trobes amb una altra cosa completament diferent, no? Mm-hmm. Però bueno, que està clar també és que en els simposis la dona no hi era. I la dona, no. Les dones participaven en la cena, però en la fase de simposi no, ni la dona del simposiasta important, de la persona que tenia o que convidava els altres, ni tampoc els altres anaven acompanyats a les seves dones. Això sí que ho saben claríssim, no? Mm-hmm. Perquè són tot representacions i informació que tenim de que eren els homes, les etaires, les artistes, els esclaus i ja està, no? Mm-hmm. Bueno, tens alguna pregunta o algun comentari? No, això és una reproducció actual, perquè... Ja, però, sí. ja sé que és una reproducció, sí. Però es considera que més o menys podria ser així o...? Sí, sí, més o menys sí, més o menys sí. Mm. Sí, sí. Sí, va, aquest... Vostè es veu molt... Llarg? Molt bé format. Ah, sí, sí, inclús podien arribar a ser molt més, sí. Molt més rics amb decoració, sí. Etcètera, etcètera. Sí. Podien ser de bronze, d'or... No? Sí, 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 sí. Molt. Era, bueno, es considerava que era per bàrbars, per estrangers, que els grecs havien de beure el vi diluït amb aigua. Mm-hmm. Bàsicament això. Molt mal vist. Emborratxar-se també estava molt mal vist. Però esclar, és el que diem, molt mal vist en general. Eh? Sí. I més festiu. Però saber fins a quin punt el vi podia tenir una part important o si tenia una influència en la inspiració dels artistes, dels intel·lectuals, dels filòsofs... Sí. Mm. Sí, era una... Claríssimament era una part important. Per exemple, els diàlegs de Plató o els llibres d'Aristòtil, sí. Hi ha mencions... Sí. Sí, sí, ells mateixos, vull dir, en moltes fonts literàries es parla del vi, com, o sigui, nosaltres ara en la societat actual
valorem molt del vi i sobretot actualment que està molt de moda, doncs el tema del gust, no? El tacte que té la boca, el tast que té la boca, si és més, no? Tenim la tira d'adjectius descrivint-lo. Llavors també hi eren, però també hi havia un altre vessant del vi superimportant, que era els efectes que tenia per influir en els teus estats expandits de consciència, no? Estats expandits de consciència que si tu arribaves al moment, al punt òptim del consum de vi que et tocava, podies arribar a tenir les idees més clares, a pensar millor i, evidentment, a una producció artística, filosòfica, etc., doncs, més elaborada. Sí, sí. Sí, bueno, però a part d'això, en el simposi no era un acte únicament per reunir-se uns amics a passar-ho bé, no? Sinó que en el simposi era també per fer sopars de negoci, o sigui, sí. Era llocs en el que convidava també a amics o a coneguts, però també eren llocs que es parlava de política, de la política de la polis, que era una cohesió del grup, com fem ara igual, no? Parlar de negocis, Sí, i a més això ho sabem molt bé, dir que la persona que convidava a casa seva, segons el seu poder econòmic, s'esforçava en que les ceràmiques fossin les més bones, que el vi fos el millor, que les cortesanes fossin les millors, i hi havia tot un acte de representació de poder i de cohesió de les persones que tu convidaves per determinats fins, que podien ser econòmics, que podien ser polítics o que podien ser de cohesió social, no? Artístics, no tant, perquè els artistes en Grècia eren esclaus. Els artistes estaven considerats com si fossin gent de segona, no? Perquè el poder era la terra, eren els terratinents i eren els aristòcrates, les élites, no? Però el simposi forma part de tot això, no? Forma part de sopars de negoci, de sopars de polítics, de sopars de determinats grups socials de les polis gregues, no? Sí. I per això també s'explica que no estiguessin les dones, perquè les dones no pintaven res, com perdó, en la política i en la societat grega, no? Això és un tema molt fort, o els esclaus, no? Jo sempre ho dic, nosaltres tenim idealitzat la societat grega per els temes culturals, no? Ah, els grecs, la primera democràcia... Sí. Pues estaria molt bé si eres un home lliure, si tenies recursos i si estaves posicionat socialment bé, però la resta, vamos, per esborrar-te. Sí, sí. Hi ha una frase molt bona que us ha arribat d'un pensament de l'home grec, no? Diu, hi ha tres raons per donar gràcies als déus. La primera, perquè he nascut humà i no animal. La segona, perquè soc home i no dona. I finalment perquè soc grec i no bàrbar. Vull dir que t'està posant a la dona, no? Amb els animals i amb els bàrbars. Dic, bueno, esto ya... Home, ara això, avui en dia, si algú posa al Twitter, pot acabar molt malament. Però, és la realitat, no? O sigui, una societat que democràtica no tenia res i una societat esclavista. I aquí ja els esclaus ja ni els anomena, perquè ja, vamos, ja considera que ser esclau ja no seria ni surten, no? I per tant, doncs, bueno, tenim uns elements que sí que formen part de la nostra cultura, com el que hem vist, però bueno, sortosament estem ara a anys llum d'ells, no? A nivell social. La part que he comentat abans, la que he dit és on voltaven tota la informació. Ah, Ibèria-Graica. És Ibèria-Graica tot seguit. Ibèria? Si vols, espera't, que ho apuntaré aquí. A veure si ho puc apuntar aquí. On és internet, aquí? Aquí. A veure si s'encén, això. .org, eh? Sí. .org, sí, va igual. És així. Yes. Sí. Ara veieu, i aquí ara veig a la fase documental, si teniu un moment lo veureu, perquè teniu uns cercadors que te permeten cercar qualsevol tipus de representació en aquestes ceràmiques gregues. Si tu vols veure com representaven elements ceràmics, cliques i te surten tots, o elements musicals. Anem aquí, vinga, sí, va. Per exemple, veieu? Busquem escena, estil... De banquete, per exemple. Banquet. Cliques. S'ha buscat.
Pots buscar... Vinga. Te surten totes les peces que, en la qual tenim representades escenes de banquet. Llavors, tu cliques en la que vulguis i te surt ja tota la informació de la peça, en quin museu està, en què ja més s'ha trobat, la cronologia, de què taller grec ve d'Atenes, la tipologia, on està publicada, les imatges... és un banc de dades que te permet apropar-te a tota la iconografia de les ceràmiques gregues de tots els aspectes. No? El bo és que no cal que aneu a consultar 50 llibres diferents, sinó que està tot, eh? Aquí ho teniu tot a un cop de clic. Sí, sí, sí. Ara vés a buscar un element, un aulós, per exemple. Vale. Per exemple, un professor que vol fer un treball dels alumnes d'instruments musicals d'època grega, no? Pues en aquesta base de dades pots trobar totes les representacions d'instruments musicals una a una. L'aulós és la flauta que hem parlat abans. L'aulós és la doble flauta, no? Aquí te surten totes. Aquí, aquesta, per exemple. Aquesta dona que porta una doble flauta, no? I així pots trobar les lires, pots trobar qualsevol element, no? Representacions de divinitats. Una lira al costat, si busques lira te sortirà també aquesta. Sí, com que està fet per paraules, doncs cada paraula és... És com un tesaurus, no? Sí, sí. Una pregunta. Tota aquesta feina que heu fet és molt recent o ja fa molts anys que... No, aquesta feina va començar el centre nostre com a centre en l'any 2011, fa 5 anys. Ho dic perquè a mi la difusió que feu d'aquest tema m'ha semblat interessant, en el sentit que en general em sembla que es parla de Grècia, de cultura grega, les mites, la ciència, en fi, tot molt interessant, però aquesta vessant que puc a vosaltres la coneixem a Roma, tota l'escola. Sí, sí. En canvi a Grècia semblava que no existís això, o jo no me n'ha pogut escoltar. Llavors aquí doncs, veus que hi ha aquest paral·lelisme amb Roma, no? Sí. Aquestes trobades, el vi, bueno, etcètera, tot el que han dit de les dones, tot, o sigui, està tot molt lligat, només que Sí. No, i per això es va crear aquest centre, no? Perquè hi ha un gran desconeixement de la presència grega en la península Ibèrica, no? Tant a nivell cultural com a nivell de Roma, clar. Sí, bueno, aquí només tenim de ciutat pròpiament dita grega, tenim Empúries i tenim Roses, que queda molt poca cosa. I però hi ha una distribució de comerç grec impressionant. O sigui, per exemple, hi ha materials grecs fruit del comerç dels empuritans o que arriben fins a l'Extremadura. O sigui, vas al jaciment, vés a la part de jaciments, sí. I clar, hi ha unes col·leccions de material grec en la zona del sud de Portugal també importantíssimes. I en tota la franja levantina, en tot el sud peninsular, i bueno, es veu molt bé com aquesta interactuació entre grecs i ibers també és un tema molt important. És a dir, tot aquest material grec, amb aquestes cràteres, amb aquests quilis, amb aquestes decoracions, els ibers ho incorporen a la seva cultura. I tampoc saben exactament si, per exemple, el que llegia un grec d'aquests banquets, un iber també llegia el mateix o lo transformaven, no? Però el que està clar és que consumien vi també seguint els criteris establerts per els grecs, no? I fins i tot ara en Pontos, en poblat ibèric que hi ha al costat d'Empúries, s'ha trobat una sala de banquets com grega, con les banquetes fent un andron, que són ibers, però no sabem si aquests ibers estaven veient el vi a la grega o com estaven interactuant amb els empuritanos, els havien construït una sala de banquets perquè quan vinguessin els grecs d'Empúries estiguessin com a casa, no? És a dir, que són elements importants, no és únicament conèixer el material que hi ha en Empúries i en Rodes, sinó veure com tot això ha estat comercialitzat tota la península ibèrica. Fixar-vos, aquí són alguns dels jaciments arqueològics on hi ha unes col·leccions de materials grecs importants fruit d'aquest comerç amb els grecs, no? I arriben, pues, tota la zona d'Extremadura, la zona de l'interior de Castilla-La Mancha. Vull dir que no és únicament un fenomen exclusivament mediterrani, sinó que hi ha també una important red o xarxa comercial cap a l'interior. No? És una mica la lluita contra la dominació romana, no? Allà queda
els monuments importants, sí, sí. No? Hi ha aquí, les monedes, algun bronze, sí, res. I ara aquí, per exemple, aquí tenim, si clic, aquí tenim, podeu clicar tots els jaciments en material grec i hi ha uns links que te porten al jaciment con informació sobre el jaciment, horaris d'obertura, responsables, qualsevol. No, això és... Okay. No, en llistat has de clicar. Ah, en llistat. Abans, ah, sí. Vale. Pues ara ves a, jo què sé, pues, Empúries o... Llobestret, eh? Bueno, tenim... També on estan les col·leccions més importants de materials? També pots arribar fins aquí, no? Vull dir que la web nostra Iberagraeca no és una web per a arqueòlegs, que dic jo, és una web que voleu que sigui per totes les persones interessades en el món grec, no? I tindrà informació de difusió. O, per exemple, usar publicacions. Estem penjant publicacions de descàrrega gratuïta sobre síntesis de l'arqueologia grega peninsular o treballs més de científics, no? Bueno, els que tenen enllaç, que posa més info, vol dir que podeu... Publicacions, sí. Qui, no? Però m'estava dient publicacions. Ah, vale. Publicacions. Ah, vale. Podeu descarregar aquests volums, no? I, per exemple, un altre tema que estem fent és que estem fent molta difusió en Grècia de lo que hi ha aquí, perquè els grecs, o sigui, els universitaris grecs, els investigadors grecs, no coneixen el que tenim aquí a casa. Per un problema de que hi ha una dispersió importantíssima en les troballes, tot això que estem volcant aquí, en una base de dades única, està en articles en català, en castellà, en portuguès, en monografies, en catàlegs d'exposició que ja no es troben, i això és molt dificultós perquè la gent pugui trobar-lo, no? Però a més estem fent l'esforç de traduir-lo al grec. El volum aquest, per exemple, de Vera Graeca, que és una síntesi actual de l'arqueologia grega peninsular, pues lo puedes descarregar en la versió en la versió espanyol-català, però també en la versió grega. I tota la informació nostra l'estem fent també traduït al grec, per això, és com si, perquè ells no coneixen el que estem fent aquí. I aquí estem gastant molts diners en excavacions, en magatzems arqueològics, en publicacions, però això no arriba a nivell general, no? I el que comentava, o sigui, hi ha molta informació del món romà, però el món grec, pues, a part d'Empòrion, pues, la gent no sap que hi ha tot aquest llegat cultural grec en la península ibèrica. No? Veieu? Aquí tenim ja tot, i els tríptics també, i tot. Tenim convenis amb Salònica i amb la Universitat d'Atenes perquè vinguin Erasmus grecs aquí amb nosaltres. Vull dir que estem intentant també, pues, fer una xarxa perquè tot això surti. No? Sí, perquè el passat romà és molt fort, no? I el passat romà s'ha menjat això, perquè Tarragona, en Tàrraco, Tàrraco és la capital de la Tarraconensis, no? O sigui, en Tàrraco, ves a la web, està el poblat ibèric abans de que arribessin els romans i surten ceràmiques gregues, i a més ceràmiques com les que ha explicat el Pol, cràteres de figures roges, sí. Perquè, clar, si tú le preguntas a algú, ¿y en Tàrraco hay cerámica griega? Dirán, no, ahí están los romans. Però és que estan, perquè abans dels romans estaven els quesetans, i aquests quesetans estaven bevent vi i tenien ànfores gregues, tenien ceràmiques àtiques de figures roges. Quina és aquesta? No, ves al buscador. És que l'he tancat abans. Va ser documental. La veureu. I ara... Pesa de yacimiento, procedencia Tàrraco, no, algo general, aquí, procedencia de Tarragona, ¿está ahí eso? Son materiales grecs de la zona de Tàrraco. ¿Y dónde ve más? Hay más, sí, baixa. Tarragona, aquí. Pues, y los tenían por yacimientos, vale. Por excavaciones arqueológicas, pues usamos ánforas, basaliotas, també hi ha peces ceràmiques de figures roges, Sant Valentín, vull dir, el mateix que podem trobar en el poblat d'Ullastret, està en Tàrraco. O sigui, la romanitat de Tàrraco s'ha menjat, pues, els precedents. No? I bueno, Iberia Graeca el que vol és posar en valor aquest patrimoni, no? I sobretot fer-lo accessible a la gent. És una web d'accés lliure i bueno, a poc estem tancant ja tota aquesta base de documentació.
¿Alguna pregunta més? Moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. I qualsevol cosa, a través de la web nostra tenim els emails, si voleu més informació, el que vulgueu. Moltes gràcies.